Això que veieu així és un molinillo de cafè. És un objecte del Museu Valencià d'Etnologia que utilitzem per a un projecte que es diu La Caixa dels Records. La Caixa dels Records és una activitat que se fa des del Departament d'Educació i Didàctica del Museu i que treballa amb persones amb demència i amb malalties com l'Alzheimer. Es tracta de que a través d'objectes com aquests, aquestes persones puguen evocar records i descobrir i establir relacions amb ells, augmentar la comunicació, i evocar aquests records que els permeten tindre un moment més saludable i més interessant, i a més, més positiu.